L'Hoquei Olot comença aquest dissabte la seva aventura a l'Hoquei Lliga Plata. És el primer partit d'una lliga on no hi hem estat mai, no tota la història. Fa 10 anys estàvem a la pitjor categoria i ara estarem ja a la segona màxima. L'Hoquei Olot s'estrenarà aquest dissabte a partir de les 8 del vespre a casa contra el Taradell, un dels equips potents d'un grup sud més que fort. L'objectiu de l'equip aquesta temporada és mantenir-se a la categoria, però sense renunciar a res. Si bé és cert que alguns jugadors, com el mateix Aniol Mangas, tenen experiència de sobres en categories com aquesta, aquest curs servirà per bona part de l'equip per agafar experiència. Pel que fa a la manera de jugar, amb Jordi García s'espera que l'equip sigui més ofensiu, tot i que el cert és que s'hauran d'anar adaptant al rival. Serem un equip que apretarà força dalt, un equip que buscarà porteria, però bé, dependrà molt del rival també. Fins ara tampoc canviaves molt la teva manera de fer segons el rival i a partir d'aquesta categoria, que ja hi ha els scoutings i tot això, sí, que depèn del partit farem una cosa o una altra. Un factor clau pels olotins d'aquesta temporada serà el públic i l'ambient que es pugui generar a la pista Josep Jou, que es rebatejarà aquest dissabte. Bé, jo he estat a Olot uns quants anys, excepte un any a Mataró, aquí a Olot hi ha molot més ambient que la majoria de pavellons d'Olot. Una temporada especial que ha de servir per donar força a Joel Pagès, que continua recuperant-se a casa, i per recordar Bernat Grau Vilardell, porter del club que va morir fa unes setmanes. Per en Joel i també per en Bernat, que ens va deixar també fa unes setmanes, doncs intentarem fer el millor possible, dedicar-los un piló de gols, un piló de victòries, i bé, amb ganes de començar. Per al duel contra el Taradell es preveu que hi siguin tots menys Ferran Sacrest, encara lesionat.